Guillem era un jove que estimava la llengua, la terra, la cultura, les tradicions. Li agradaven els animals, la natura, fer esport i eixir amb els amics. Defensava les causes justes i sempre estava al costat dels qui més ho necessitaven. Era lleial a la seva gent i apreciava les persones per igual, per damunt de qualsevol condició d'ètnia, classe o gènere. Guillem detestava els que odien, estimava la vida i la diversitat i per això tenia l'esperança de viure en un món millor i més just. Quan a Guillem ens el van arrencar, la família vam ser conscients que ell ja mai més podria tornar a parlar. Però estàvem nosaltres per a continuar avant i cridar ben fort que totes les causes que Guillem defensava també són les nostres. Mai ningú abans ha contat als nostres infants quina va ser la història de Guillem. Mai ningú abans ha pensat que els nostres xiquets i xiquetes també han de conèixer les històries ocorregudes a la nostra terra, per molt esgarrifoses que siguen. Per això, amb el vol de Guillem, volem explicar que l'esperança mai s'ha de perdre, ni les lluites incansables de la nostra gent han de caure en l'oblit, perquè les noves generacions s'hauran de fer ressò de les lluites passades, que ens han donat la fortalesa i la llibertat com a poble. I com l'arc de Sant Martí, després de la pluja, omplir el cel de colors amb solidaritat i futur. Volem que Guillem siga recordat com una jove papallona alegre i feliç, que donava sentit a la seva vida i creia en la justícia i en la defensa del territori, amb els colors de l'antifeixisme i l'antiracisme com a bandera. Perquè vindran nous temps i desitgem que el llegat de Guillem continue formant part de la consciència col·lectiva, ara en forma de conte per a totes i tots vosaltres. Això era, i no era, un xiquet que vivia a Burjassot, un poble de la comarca de l'Horta Nord, entre cases antigues i carrers estrets, que es deia Guillem Agulló i Salvador. Era moreno, de pell blanca i amb unes piguetes que li donaven un aire molt simpàtic. Passava els dies corrent pels camps d'horta, envoltat d'alqueries i barraques, on descobria les plantes de xufa, de cebes, de creïlles, de pimentons, de tomàquets, captivat per la bellesa d'un paisatge únic amb segles d'història. Prop de sa casa hi havia un lloc molt especial, anomenat el Pouet. Allà hi havia un pou on sovint anava a jugar la xicalla del poble. Es distreien llançant-hi xicotetes pedres i demanant desitjos plens de futur i esperança. Laika era la seva gossa i amiga inseparable. Junts corrien pels camps, perseguien papallones mentre gaudien entre séquies, flors i arbres. Estimava moltíssim tot allò que l'envoltava i gràcies als seus pares, Guillem i Carme, i a les germanes Betlem i Carmina, aprenia a valorar el seu poble, el país, a cuidar de la llengua i a ajudar qui ho necessitava. Una cosa que li encantava era convidar les persones que volia a pastís d'armussó. Així li deia Guillem al tiramisú, que li cuinava la seva iaia fet de cafè i galletes. Per això, sempre que em preparava, em guardava un trosset per a compartir, com un regal molt especial. Amb el temps, Guillem es va anar fent major. Sempre l'acompanyava una mirada plena de curiositat i la il·lusió per descobrir coses noves. Era molt esportista, concretament un gran nedador, entre d'altres en l'estil de papallona, gràcies al qual nadava com si volara per damunt de l'aigua. Sempre estava envoltat d'amigues i amics, amb qui vivia moments especials.
Escoltaven molta música i compartien les seues cançons preferides, que parlaven de somnis i utopies. La música els feia imaginar un planeta on totes les persones pogueren ser lliures i això els omplia de goig i il·lusió. Cada vegada que feia una amistat o escoltava una nova cançó, Guillem somniava un nou món on totes les persones visqueren en llibertat. Per això li agradava moltíssim ajudar els altres, sobretot les persones nouvingudes i diverses, per a construir un futur compartit ple de somriures. El seu cor era tan gran que li cabien els 5 continents. Un dia assolellat de primavera, estava en una acampada amb els amics i les amigues en un poble de muntanya envoltat de rius, pins i carrasques. De sobte va arribar una boira freda carregada d'odi i ho va enfosquir tot, amb una ombra que detestava la felicitat. Esta ombra odiava molt, especialment tot allò que li agradava a Guillem: la diversitat, la llibertat, la solidaritat, el comboi, la terra. I semblava que volia apagar tota l'alegria que portava dins. La boira es va convertir en una tempesta que descarregava odi en forma d'aire, llamps i pedregada. L'ombra i el fort vent es van endur Guillem. Les seues amigues i amics, la família i molta altra gent el buscaven incansablement, però no el trobaven. I van sentir una pena pesada i trista, molt profunda. No sabien on havia anat i una gran por es va estendre entre totes, com si la primavera haguera perdut tots els seus colors. Les persones que més estimaven Guillem continuaven buscant-lo per tot arreu. Miraven darrere de cada arbre i baix de cada pedra, però res, no el trobaven. Una sensació de buidor i ràbia ho va omplir tot. Temien haver perdut aquell somriure tan bonic per sempre. Un dia, mentre continuaven buscant, van adonar-se que els acompanyava una papallona que volava suaument sobre ells des de feia temps. Aquella papallona els captivava i tenia unes ales que canviaven de color, com si portara amb ella totes les tonalitats de l'arc de Sant Martí. A poquet, tots van començar a comprendre que aquella papallona era molt especial. Era com si aquell animalet estiguera ple de la màgia de Guillem. Cada volta que les seues ales brillaven amb un color, semblava que transmeteren una part de l'alegria, l'amor i l'esperança que ell sempre havia compartit. I així, tothom va entendre que, encara que no pogueren veure Guillem, ell continuava amb nosaltres, volant i compartint els seus somnis amb cada batec d'ales. Des d'aquell dia, cada primavera, tornen a aparèixer milers de papallones per tot arreu, que omplin les muntanyes, els rius, els jardins, els parcs, els carrers, les places, casals i ateneus de Burjassot i del món, amb els colors vius i brillants de la terra i de l'aigua. Però estes papallones no són simples insectes, perquè cada color de les seues ales té un significat: el record de Guillem i dels valors que defensava. Per això, quan una papallona de color verd vola, ens recorda l'amor que tenia pel medi ambient, la natura i els animals que tant estimava. Quan una papallona de color morat alça el vol, ens parla del respecte a les xiquetes i les dones, com un cant a la igualtat i el feminisme. Les papallones amb ales blanques porten un missatge de pau, llibertat i benvinguda. Aquelles
amb estels de colors groc i roig, ens fan pensar en l'estima per la llengua i el país, com si cada paraula dita en valencià fora un trosset d'ell. Moltes vegades apareixen papallones amb ales diferents o amb tots els colors de l'arc de Sant Martí. És com si el mateix Guillem ens estiguera recordant que tots som iguals, però diferents, que ens hem d'estimar en llibertat, sense importar d'on venim ni com som, i que juntes podem construir un món millor, si unim les mans i col·laborem per a fer un planeta més just i acollidor. I així, des de fa anys, cada primavera es transforma en una festa de colors i somriures, en què Guillem continua volant per tot el món i fent-lo més bonic, divers i ple de vida amb els seus somnis i valors. Per això, en les trobades, aplecs i festes populars, les papallones, moviments socials, associacions i col·lectius ho celebren ballant.